Soc en Javier Pejenaute, de la secció del Poble Nou, i avui el que estem fent aquí a la Rodona del Casino és explicar al propi veïnat que sàpiga una mica què és el que s'està fent des d'Apropem-nos. És una entitat que surt a través d'una xarxa d'entitats del que és el Poble Nou, en la que hi ha tres persones que hi treballen. Sorgeix arrel de les tancaments que hi va haver d'immigrants fa ja 9 o 10 anys i que d'alguna forma ha anat creixent. Bueno, té un muntant de gent, unes 300 persones, d'alguna forma estan en contacte de nou vinguts i en ella treballen molta gent voluntària del propi barri, unes 50 persones aproximadament, donant classes de català i castellà i altres tipus d'activitats. Hi ha un grup de dones, bueno, hi ha diferents activitats, no? I ara el que volíem avui precisament és explicar a la gent mèdica més properament el que es fa. Llavors hi ha taller d'entresons, que és el que estem sentint, de música, hi ha classes d'aquí de català que estem fent al carrer. Què és el que s'ensenyarà, companyera? Orégano. A ver, equipo. ¿Qué es lo que nos enseña vuestra compañera? Calabacín, ¿vale? Antes lo habíamos visto a calabaza. ¿Qué es el calabacín? ¿Vale? Hi ha gent que es dedica pues, aquí a fer cosetes pels nanos, de retallades, de retalls. Després també tenim aquí un altre taller també per fer cosetes de Nadal. Aquí també tenim assessorament laboral, que és també és un voluntari, com fa, és un abogat, el punt d'acollida, l'Apropem-nos en si. De fet, es fan moltes coses, moltes lligades al tema de la pròpia, les classes que es donen de llengua i tal. El suport que té econòmic ve de subvencions de l'Ajuntament i de la Generalitat. L'Ajuntament ha complert, la Generalitat, el problema que tenim és que ens deuen pocs calés, però ens deuen calés del 2010, de convenis ja aprovats. El del 2011 també estan aprovats i tampoc hem rebut ni un duro, i no sabem massa què passarà el 2012. Aquesta situació ens preocupa, perquè d'alguna manera és hipotecar el projecte. Depèn del sou d'aquestes persones que d'alguna forma nosaltres estem representant, depèn d'aquestes subvencions. Si no hi són, doncs el projecte s'ha de desfer o ha de ser una altra cosa. Perquè la gent sàpiga i pugui donar recolzament al que s'està fent, què millor que fer les mateixes coses que estem fent dintre dels locals, com el centre cívic de Cal Felipa o aquí al centre de barri del Poble Nou, doncs fer-ho al carrer i que es visualitzi i que d'alguna manera la gent s'acosti i una mica vegi què és el que s'està fent, no? perquè li doni el valor que té. Aquesta és la intenció. El preu mòdic de 2 euros, només 2 euros, i tindreu dret a una cistella ecològica que sortejarà ara a 2:15. Us animo a tots a que col·laboreu. Podeu comprar samarretes que també estan a bon preu. 5 euros només. Només 5 euros i mira que guapes! Disseny exclusiu. Qui té una samarreta així? Digueu-me. Endavant. 100% cotó. Oh, i de cotó. Fixa't tu. Animeu-se. Consumiu coses que poden ajudar els demés. Gràcies. A veure, amb una cosa important, la cistella ha estat cedida per la cooperativa La Unió, amb la qual els hi estem molt agraïts. Ara anem a procedir. Emoció, redoble de tambores. La mano que se introduce en la bolsa y saca un numerito sin mirar. A veure, oh, el 46! El 46!